Els últims anys han proliferat a les nostres ciutats els aparcacotxes. Juntament amb els tradicionals de gorra verda, ara s'han afegit els que podríem anomenar amateurs, persones sense treball que tracten d'obtindre unes propines amb què tirar avant. No sempre, però, en molts casos, alguns d'estos aparcacotxes utilitzen la intimidació per a incrementar la recaptació, amb el conseqüent malestar del veïnat. A València, de fet, ja s'han posat denúncies per fets com estos. Vale, jefe. Dele, que no lo pilla. Cuidado, que viene el... Viene más. Vale, jefe, dele más. Vale, ahí está. Correcto, bien. Buenos días, caballero. Vale, muchas gracias. Són una imatge prou habitual als carrers de moltes ciutats valencianes, però els últims mesos s'han multiplicat de forma espectacular, ja que s'ha convertit en un mitjà de vida per a molts. Són els guardacotxes, els coneguts gorretes que se situen per les zones més transitades i senyalen un lloc per aparcar a canvi d'unes monedes. Un ofici tradicional que està estenent-se a les principals ciutats de la nostra comunitat i de moment permès per les autoritats, que ha fet els ulls grossos fins que els conflictes entre ells per controlar carrers han arribat a afectar conductors i veïns, com en el cas del barri de Tendetes Campanar, a Valencia. El tipo de denuncias que generalmente nos presentan los ciudadanos y los conductores de los vehículos es la rotura de cristales, las rayas de los vehículos y, en gran medida, pinchazos en las ruedas. Todo ello por negarse en algún momento a poder darle una cantidad de dinero que ellos estimen que sea la adecuada. Però en el barri reclamen que s'ompliga el buit legal on es manegen els guardacotxes i poder evitar les baralles entre els gorretes. Si es poguera regularitzar, millor, i si no es pot regularitzar, per lo menos que desaparega. Que això pues, dona inseguretat. Veure el tipus de gent, sobretot, que és. Els veïns que porten endavant la lluita per alliberar el barri dels seus problemes prefereixen que no es divulguen els seus noms. Per a ells no és una qüestió personal. L'únic que reclamen és més seguretat, al igual que molts conductors que a diari arriben a les proximitats de l'Hospital La Fe, l'estació d'autobusos o els centres comercials. T'obliguen indirectament a que pagues aquests 20 euros, perquè en el meu cas soc un home i potser tenen por d'enfrontar-se a mi i dir, per què no m'has pagat? Però jo he observat dones que aparquen per així i se veuen agobiades i se veuen una necessitat de dir, este tío me pegará un tiro o se cabrechará a mí porque no le doy 20 euros, entonces me parece muy mal lo que fan. No te piden nada, tú les das los que quieras y ya está. Tampoco te fías mucho porque a lo mejor hay algunos que te pueden rayar el coche o vete tú a saber, ¿no? Te ponen mala cara, realmente a veces te ponen mala cara, como si tuvieras obligación de darles dinero. Hassan és un jove marroquí de 36 anys que fa d'aparcacotxes davant l'Hospital La Fe de València. Va vindre fa ja 9 anys a Espanya per treballar. Ell és el primer que no li agrada el que fa i diu que tots pensen que va a robar. Yo nunca no me dedicaba a aparcar coches, pero como no había faena en Naranja, he visto que la única cosa que puedo hacer es aparcar coches. A mí nunca no he robado, nunca no he engañado a alguien, no sé ni robar ni... Y cada uno tiene su dignidad. Por ejemplo, si aparco un coche y quedo esperando como un perro para que me da 4 pesetas, ya es suficiente para explicarlo, creo yo. Uns carrers més cap al riu Túria i al costat de l'estació d'autobusos, Santiago Torres treballa de guardacotxes des de fa un parell d'anys. Ha arribat a tindre una bona confiança entre els veïns, que a més li deixen les claus dels vehicles. És l'altre extrem d'este ofici. Muchas gracias. ¿Se fía de él? Míralo ahí, las llaves que se las dejo ahí. Me fío totalmente. Dice que sí te fías. Para mí es el mejor jefe que hay aquí. Vale, Manolo, dobla a la izquierda un poquito. A la izquierda, al revés, al revés. Ah, sí. Todos vienen a mí a recurrir porque Santiago está para todo. Hasta luego. Santiago ahora necesita arrancar un coche, soluciona pinzas, soluciona todo. Y es más, hay muchos habituales que vienen, me dejan las llaves. Yo voy loco con las llaves
14.000 llaves por ahí, todos los días. Mira, aparte en el coche no sé las que tendré. La situació dels que es dediquen a aparcar cotxes es repeteix per distintes zones de València. Al passeig marítim, els gorretes s'han constituït en empresa per tal d'assegurar la gent i donar-li un poc de legalitat a la seva situació. Són els PM40, els desocupats majors de 40 anys. Muy buenas tardes, caballero. Me haría el favor de abonarme 150 pesetas, son voluntarias. Estamos desde las 10 de la mañana hasta las 5 de la tarde vigilándole los coches. El precio del ticket es totalmente gratuito. Si quiere usted pagar, las paga y si no, no. Con ello genera usted un puesto de trabajo aquí en esta empresa que somos parados mayores de 40 años. Buenas tardes, caballero. Buenas tardes. Muchas gracias, Però la funció dels gorretes està avui per avui fora de tota reglamentació i això fa que moltes voltes hi hagin disputes per les zones de treball. Gerardo Abad té 61 anys i és veí de Benimàmet. És un dels que es coneixen com a tradicional. Porta alguns anys treballant al pàrquing de la Fira de Mostres a València. Me dio un ataque epiléptico y no pude trabajar porque yo era marmolista. Entonces me quedó una pensión pequeña. Entonces para poder subsistir me he visto obligado a estar aquí en la feria. Gracias, caballero. Muchas gracias. Si per uns les propines serveixen per completar el mes, per a altres s'han convertit en l'únic sou que tenen.